La festa d'en Tocassons passa en la 17a edició de 2 a 4 dies. La jornada central continuarà sent la del 25 d'agost, dimarts, però els actes relacionats amb el bandoler ja començaran aquest dissabte. El Pujoló serà l'escenari del primer poblat d'en Tocassons. En aquest espai que s'ambientarà al segle XVII es podrà participar en tallers que volen fomentar la implicació dels veïns a la festa, a més d'escalar un rocòdrom o tirar-se per una tirolina, entre altres propostes. Fins ara les entitats, moltes d'elles participaven a la plaça, que era l'espai, diguem, més tranquil de la festa, on es feien jocs pels nens, on es ballaven les sardanes, i que representa una mica el que és la gent del poble. Llavors fèiem uns jocs a la plaça i aquest any ens va semblar d'ampliar-ho i de fer moltes més activitats. Diumenge hi haurà la caminada teatralitzada amb algunes diferències en el recorregut de la de l'any passat, quan la gran presència de públic va sorprendre els organitzadors. L'anunci oficial que els bandolers ronden pels afores de Taradell arribarà dilluns, quan l'alcalde encarregarà al sometent que defensi el poble i es farà el pregó. Tot i que el gran secret de la festa, qui és el taradellenc que aquest any fa de Tocassons, no es desvetllarà fins dimarts, s'anuncien altres sorpreses. I es diu que s'ha vist el Tocassons voltar per les contrades i és una cosa que no ha passat mai. Ningú ha vist mai el Tocassons per les contrades. I en canvi aquest any sí que es veurà. O sigui, durant la setmana, el poble aniran passant diferents coses. 90 parades s'instal·laran dimarts al matí als voltants de la Sagrera en un mercat medieval que continua creixent. A la tarda, el bandoler i el seu seguici entraran al poble i s'enfrontaran al sometent. Com sempre, al desenllaç de la història es coneixeran el judici. Allà se sabrà si en Tocassons és declarat culpable o innocent, si és penjat a la forca o si es pot escapar. Però tal com es va poder comprovar l'any passat, el seu destí admet moltes altres possibilitats. En l'últim judici, ell va ser qui va dictar la sentència.